Hola, soc Lara Díez Quintanilla, soc actriu, dramaturga i psicòloga també, i he triat una peça que és molt especial per mi perquè connecta molt amb el meu univers creatiu. L'obra que he escollit és de MP i MP Rosado, es diu Sense títol número 5 i està dins de la seva sèrie de treballs verticals i com podem veure és una persona suspesa a l'aire dins d'una capsa de fusta. Una cosa que em tranquil·litza és el fet que sembla que no estigui morta perquè si no els peus estarien penjant i encara hi ha esperança de que de moment està viva. El que passa és que no veiem la seva identitat i no veiem qui és aquesta persona ni què fa aquí. Jo diria que és un home, però és un tema de prejudicis socials sobre el gènere i sobre el vestuari. I res més, tenim aquí una petita part de la camisa que sobresurt, que també és molt inquietant, i el que genera l'obra és una angoixa, una necessitat de saber qui és aquesta persona, què fa aquí, per què està aquí dins, per què està suspesa a l'aire, què li passa, quina identitat té. I a la vegada, l'observació d'aquesta peça m'ha fet pensar, m'ha fet reflexionar i m'ha fet horroritzar-me per adonar-me com d'acostumada estic i com d'acostumades estem a veure aquest tipus de situacions. Persones darrere d'una capsa, persones darrere d'una mascareta, persones darrere d'un telèfon mòbil, persones sense sostre, que estem acostumades a passejar pel carrer i trobar-les darrere d'uns cartrons i ni girar la cara, ni voler saber què li passa ni quina identitat té aquesta persona. Penso que el treball de MP Rosado ens interpel·la en aquest sentit de la identitat. Doncs jo sento molta connexió amb el treball de MP i MP Rosado perquè jo tinc també una creació, que és una obra de teatre, que és una trilogia que es diu El buit de la parcel·la oblidada, que són dues dones que apareixen en una parcel·la quadrada i no saben què fan allà, no saben qui són, no saben què han de fer, no saben quan acabarà, si és que hi ha un final, si és que hi ha hagut un principi, i es passen el temps preguntant-se què hi fan allà? I això em fa pensar en MP Rosado, perquè MP i MP Rosado són dos germans bessons que han fet aquest viatge junts des que són una cèl·lula fins que van néixer i ara són grans. I em fan pensar en aquestes dues persones, en aquesta parcel·la que és el món, preguntant-se què fan aquí, preguntant-se qui són, com es diferencien un de l'altre. Ells ho fan a través de l'art, de la creació artística, que penso que és la manera que tenim d'elaborar la nostra angoixa, les nostres pors, els nostres desitjos. Amb aquesta elaboració artística sortim de la capsa, transcendim i ho mirem tot amb una altra perspectiva. I aquesta sortida de la capsa ens permet la trobada, que jo és l'única resposta que he trobat a totes les preguntes existencials. L'única resposta d'aquesta existència absurda en la que estem és aquesta trobada que permet l'art. Vull donar les gràcies al Museu d'Art Jaume Morera per aquesta oportunitat de transformació de pensament i res, trobem-nos als teatres, als carrers, als museus, on sigui, però on sigui que puguem trobar-nos i elaborar tot allò que ens passa.